El perillós poder d'un perillós Ryuji. Què et passa? Estic perduda. Tard o d'hora arribarà una comunicació d'en Yokomori demanant pels resultats. Quan descobreixi que he fracassat em caurà la pena de mort. M'agafaran i em condemnaran a mort. I jo, que ni tan sols havia trobat un marit meravellós. Però, Karin... La Tomoko! Tot d'una m'he convertit en la Tomoko! Què vol dir això? Què significa aquesta bogeria? Que de tant pensar tot el dia en la Tomoko finalment m'he acabat convertint en ella? No té cap salt, això. Jo puc anar dient que estimo la Tomoko. De què em serveix convertir-me en ella? Ni tan sols li puc fer un petó. Au, tranquil·litza't. Potser és que dins teu s'ha despertat un poder sobrehumà. Mira la part positiva. Endavant! Això! M'he transformat en la Tomoko i no li puc fer petons, però sí que li podré tocar tot el cos. Déu-n'hi-do, nena, ets agradable al tacte. No, espera. Abans de tocar-la, deixa'm mirar-la. Llestos! Et faré un ulladet al cos. Ara sí que et contemplaré despullada. Continuo tenint el meu cos. Corri, senyoreta! Afanyis de pressa! Ryuji! Ara, però què vols dir, nena? Sóc aquí dins! Què vols dir? Aviam? Qui ets, tu? Ryuji! No em trobava gaire bé. Ah, així ets el ferit que ha dit la Saeki, oi? Ja m'he refet. Perdoni les molèsties. Ryuji! Tomoko, ja sé que t'has amoïnat per mi. Moltes gràcies. I tu t'has quedat al meu costat. Gràcies, també. I ara, de res. Impressionant. He aconseguit un poder impressionant. Només pel fet de pensar que volia tornar a ser jo ja he tornat al meu cos. Em transfiguro tal com vull. He adquirit un poder extraordinari. T'he de parlar d'una cosa. Et fa res venir amb mi? Ha sigut molt oportú. Jo també et vull preguntar una cosa. De tota manera, no calia venir fins aquí per parlar. Dona, el lloc tampoc és tan important, la veritat. Si no et fa res, començaré jo, eh? Fa una estona al terrat. Ah! Per què tanques amb passador?
Per res. Per res. Només perquè vull que en Momonari passi pel mateix que he passat jo. Que no veus que no pots donar per fet que hagis fracassat? Encara no m'he convertit en el Mega Playboy ni res que s'hi assembli. I això vol dir que la teva missió encara no ha fracassat, no trobes? Ja, però és que ja dus a dins l'ADN del Mega Playboy. No deixaré que em mani l'ADN, ni que sigui ell qui decideixi en què em convertiré. Aquí l'important és que no perdi en cap moment el control del cor. I el derrotaré. Venceré l'ADN del Mega Playboy. De veritat? Què carai fas? Estigues quiet! 何考えてんだよ。冗談にも程があるぞ。冗談ってこんなことできるかよ。なんで私に。あんた私が好きなの？関係ないよ。女なら誰でもいいんだよ。Fes el que vulguis. En acabat, haurem deixat de ser amics. Encara que no m'ho diguessis, també et faria el que volgués, maca. Perquè a qui acabaràs odiant serà en Momonari. És una bona venjança. Faré que detestis en Momonari amb tota l'ànima. Què és això? Carai. Junta. Hòndia, el cos se m'ha transformat tot sol en el moment més important. És igual, puc tenir tantes oportunitats com vulgui. Ostres, la Karin va venir amb aquesta andròmina del futur? Gràcies per esperar-te. Les probabilitats que en Junta Momonari es converteixi en el Mega Playboy són d'un 120%. No, és inútil. Per més cops que ho miri, sempre s'acaba convertint en el Mega Playboy. Ah, vols dir? Ben pensat no és estrany, és de sentit comú. Perquè no pots canviar una cosa que ja ha decidit el teu ADN només perquè a tu et vingui de gust. És natural que sigui així. Oh, he sigut una ximpleta. Per un moment m'has fet dubtar amb la teva bona fe. Au, noia. Oh, em condemnaran a mort. Escolta, no està tot perdut. L'altre dia, quan era amb la Kotomi, em vaig convertir en el Mega Playboy, però no me'n vaig aprofitar. Ho veus? Si ho pensés amb força, també podria fer que el Mega Playboy canviés. Vols dir? Esclar que sí, m'hi esforçaré de valent. Tots dos ens hi esforçarem de valent. Tot sigui per la teva dolça llar. La meva dolça llar, dius? Però és que ha de tenir un marit meravellós, també, saps? Sí? Sóc jo. Momonari. Un moment, ara t'obro. Momonari.
Hola. M'ha agafat de sorpresa que vinguessis sense avisar. Què vols a aquesta hora? Que t'han vingut ganes de veure'm tot d'una. Has començat a sentir alguna cosa per mi, per petita que sigui? Vas molt provocativa, eh? Se't veu la roba interior i tot. No passa res, si ets tu qui em mira, ja m'agrada. Si la mira en Momonari... Vés a seure, et prepararé una mica de te. Tomoko. Tomoko! Espera un moment. Voldràs sortir seriosament amb mi a partir d'ara? Estaràs enamorat de mi i de ningú més? Sí. És de debò? De veritat que et puc creure? Momonari. Per què? Eh? Per què et mostres tan disposada davant d'en Momonari? Per què? Per què te'l mires amb aquests ulls tan tendres? Però què dius? No miris amb aquests ullets a ningú a banda de mi. He de ser l'únic! Maleït Momonari. Me les pagaràs! No t'ho perdonaré mai! Que faig tard! Quin mal! Ets tu. Què et sembla, si xerrem una estoneta? Ara tinc classe. Quedem quan surti. Que t'és igual el que li passi a l'Ami. Com? Què li has fet a l'Ami? On és? No hi pots fer res. Si t'he de ser franc, la veritat és que ja me l'he repassada. Què dius? Em vaig fer passar per tu i la vaig convidar que vingués amb mi. Eh? Em va seguir sense fer preguntes. Després la vaig tirar a terra i li vaig començar a fer de tot. Que t'empatolles! Em sembla que hauries d'anar a l'hospital perquè et mirin al cap. Dius que et vas fer passar per mi? Que tens algun maquillatge especial? Ja m'imaginava que no em creuries. No, no pot ser. Que t'he sorprès. Doncs mira això. Ami! Com l'has aconseguit, aquest poder? I ara? Això ho ha provocat el DSM que li va disparar a la Karin. I doncs? Estàs disposat a creure'm?
La tinc molt present, la cara que va fer l'Ami en aquell moment. Se la veia força mortificada. Deu estar bastant ressentida amb tu. Desgraciat! De moment, avui no t'apallissaré més. Acabaré amb tu davant la Tomoko. Demostraré davant d'ella que et puc estovar fins a deixar-te fet un nyap. Deus tenir moltes ganes que ens enfrontem, eh? Momonari! Hola, on és l'Ami? Doncs avui no ha vingut a classe. És lògic. Per què? Què passa? Res, no passa res, no t'amoïnis. Adéu. Ja sóc a casa. Ami. Per què em vas fer aquella porcada? Allò va ser perquè... És inútil. Encara que li digués que aquell monstre es va transformar i que es va fer passar per mi, no em creuria. Almenys et podries disculpar! Ryuji, per què? Què vols a aquesta hora de la nit? Si no dus una vida més ordenada, l'ADN del Mega Playboy acabarà per estabilitzar-se. És que em vull convertir en el Mega Playboy. Que m'hi vull convertir. Vull ser el Mega Playboy. Què? Què